Thais Blume. Fort aplaudiment. Thais, benvinguda. El sueño de Bambi. Gràcies per ser amb nosaltres. M'encanta aquesta samarreta. És xula, eh? Està molt bé, eh? Podries haver portat un parell, eh? Ja, ja. Unes quantes, és veritat. Fallo. A la propera, a la propera. El Bambi, per què és blau, el Bambi del sueño de Bambi? Perquè és especial, no és un Bambi com el de Disney. No. És un Bambi una miqueta més trist, més apagat. Però espera't, espera't. Espera't perquè hi ha de tot, eh? És fantàstic, aquest Bambi. De seguida comentem com és el Bambi, però abans vull saber com és o com ha estat el canvi de look de la Thais, perquè recordareu que la vam veure aquí a l'Aerocities de ros, i a cintetes, era un ros molt, molt cridaner. Sí, quasi blanc. I a més a més, que et marcava molt a tu. Mm? I un bon dia vas decidir canviar-te el look. Sí. Bueno, de fet, jo vaig, la pel·lícula que vaig fer amb el Vicente Aranda em van ficar una perruca ja morena i tal, i em va agradar la idea. I llavors, per quan vaig acabar Sintetes, el dia següent vaig començar a Valientes, i em van dir, et volem de morena, i jo, perfecte, estupendo. O sigui que va ser una casualitat, però que va arribar en un moment just. El desig personal de canviar, i a sobre l'argument, l'excusa perfecta, no? Perfecte. I em deies que el serrell et porta algun problema. Sí, m'agòbia una miqueta tenir pèls a la cara, però bueno, clar, entre que esperar que creixi, o dic, va, retallo i clips, tu. I la teva família, quan et va veure de morena, bé? Sí, molt bé. Sí, bueno, a ma mare li agrado encara que em rapi, que sempre. No, encara recordo que la Thais em va dir que la seva mare anava fardant pels mercats dient «Xe, que la meva filla és la de la tele». Això encara ho fa la teva mare? No, jo crec que està acostumada. Ho sento, mama. I la teva mare anirà a veure't Sueño de Bambi? Sí, ja l'ha vist 3 vegades. 3 vegades. Caram, el dimarts 12 que la fem, perquè és el dia de la Hispanidad, no? Que és la festa. Sí. Pues als teatres encara funcionem i vindrà també el dia 12. I què t'ha dit la teva mare del Sueño de Bambi? Li agrada molt. Perquè ella és bastant, és molt justa amb tu, però vull dir que també critica, eh? Sí. No, li agrada. A la meva mare i a tot el públic que ve, la veritat és que a ningú, no hem rebut de moment males crítiques, hem fet plorar, hem fet riure, la gent surt que necessita trucar a la seva mare, que necessita trucar als seus germans, és molt emotiva. És emotiva i també té la seva història, perquè no és tan fàcil d'entendre. Aquí teniu un personatge que té una virtut i és la de poder parlar amb els morts, com si fos Más allá de la vida. Sí, atenció, ella podria acabar fent Más allá de la vida. Amb Jordi González. Tu parles amb els morts, i de fet parles amb el teu pare, que està mort. Sí. I crides la teva germana gran perquè vagi ràpidament a veure't, perquè interpretes que la teva mare també està molt malament, no? Sí, bueno, no, jo li dic que vingui perquè la mare es morirà avui. Es morirà aviat. Sí. Avui? Sí, bueno, cada dia que actuem, vaja. No, val, no, però vull dir que la mort és imminent. Sí, que vingui perquè es mor ja. Ja. I aleshores, arriba la teva germana. Sí. I què passa? Pues li explico el que passa, bueno, de fet ja li explicava per telèfon i bueno, no s'ho creu ella i no s'ho creu cap dels germans, però bueno, de fet passa. Llavors, tota la bogeria i tot això que té aquest personatge, realment després es veu que és la més... Però és que m'encanta perquè aquesta família sembla, amb perdó, perquè ella no segueix la premsa del cor, però semblen els fills de Junior i Rocío Durca. O sigui, tots tenen la seva vida, entre ells hi ha un cacau monumental, perquè de moment la teva germana, que arriba, tampoc no té bona sintonia amb la mare, que és a punt de morir, no? Cap ni una. No, gens. Tens un germà gran que s'amaga a la foscor, tens un germà petit, el Carlos, que es comporta com si fos un nen. Sí, de fet té una deficiència mental. O sigui, tots els fills teniu alguna particularitat. I tu, que ets la més normal, però tampoc perquè parles amb els morts. Exacte, no, jo que sóc normal es veu al final de tot, quan ja comencen a creure'm una miqueta tots i el públic. I amb aquest panorama dius que la gent riu? Molt. Molt, la gent riu molt. Nosaltres no ens ho esperàvem, de fet, nosaltres esperàvem en fer un drama, tot i que llegint el guió ja rèiem, però esperàvem que la gent sortís amb un grau d'emotivitat, sí, amb una angoixa. I ja les primeres actuacions a la Nau Ivanov, clar, eren riures i riures, ens deia, però no ho entenem. I llavors ara ja estem acostumats a moquitos i a riure. No, és que és fantàstic perquè de fet és un èxit de crítica i d'assistència de públic, però no deixa de ser una cosa sorprenent que el text teòricament estigui previst per fer plorar i que la gent rigui. Sí, no. O sigui, és un èxit, però relatiu. Però també això és èxit, també que el públic et sorprengui és el millor que et pot passar. I això que dius que quan surten del teatre truquen els pares, és per por que algun dia marxin i no hagi dit alguna cosa? Perquè com es parla de la família i tothom té una família, que no parlem de l'amor, d'estar enamorat o la pèrdua de... Bueno, que sí, també hi ha pèrdua, però es parla de la família, tothom té família i...
I tenim una mare que és la pitjor mare, una mala llet, tot, però després és com que la gent... Et sent reflectit, no? Sí. La gent que va allà se sent reflectida. Sí, en qualsevol de nosaltres, tenen uns quants per escollir. I perdona la pregunta, però la mare mor finalment? Sí, sí, al principi de l'obra. Ah, ja mor, no, perquè espera't que encara la mare viurà i tindrem un problema. Sí, mor, però no està de tot. Perquè pots parlar amb ella, clar. Clar, jo puc parlar amb ella, està morta, però jo... I el pare et fa arribar missatges sobre el que passa a la Terra? Sí, a mi el pare de tant en tant se m'apareix. Ah, se t'apareix. El públic no el veu, el públic el sent. De fet, és el Roberto Álamo, la veu en off del pare, però a mi de tant en tant em ve a veure. I el pare i la mare finalment es troben? Jo crec que sí. Jo crec que sí. No sé on, però es troben. És que és una mica història internado, eh? M'encanta. Ella veu personatges que la resta, perquè els teus germans no veuen el teu pare, només el veus tu. Sí, sí, sí. I els teus germans et pregunten, esclar. Sí, sí, i tant, i no em creuen. I no et creuen. No, gens. I no et creuen. El que passa és que en el fons del fons és una mica una història de pors, no? De les pors que tenim tots a la vida. Sí. Seria això. De fet, sí, hi ha diversos moments a l'obra on es citen frases així. Però sí, és diversos personatges que no s'atreveixen a donar el pas, estan anclats en el passat i tenen por a viure. I llavors és el missatge que volem fer arribar, que la gent no tingui por. Que no tingui por. Que no. I finalment, esclar, no sé si convé tampoc esbombar massa coses, però encaixen les peces dels germans? Aconsegueixen trobar algun punt de connexió? Sí. Sí, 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 sí. Al final de tot, però sí. O sigui, la gent riurà, la gent també plorarà, la gent reflexionarà i finalment trobarà que té la necessitat de comunicar-se amb la família. És això. És això. I quants dies feu la funció a la setmana? Doncs la fem de dijous a diumenge, de fet avui és divendres, dissabte a diumenge, dimarts 12 i de dijous a diumenge fins al 17. La setmana que ve ja és l'última. Aquí teniu el senyor Roberto Álamo, que és aquest. Sí, no el veig. Aquí el té. O sigui que fins al 17 d'octubre. Fins al 17 d'octubre, queda una setmana. Queda una setmana. Aquesta i la següent. Ens hem d'afanyar. El SAT, que és el Sant Andreu Teatre. Aleshores, aprofitant que plourà, perquè la Lombal ja em diu que plourà, i això no falla mai. Ah, doncs mira, el teatre ha de pujar-se. Millor per vosaltres. I tant. Això vol dir que poden anar avui, dissabte, diumenge i dimarts. Dimarts. I dimarts. I de dijous a diumenge. I dijous a diumenge. O sigui, del llarg pont, l'únic dia que no podrien anar seria dilluns. Exacte, sí. Seria això. Sí. Aleshores, parla'm de la teva companyia, Entropel, perquè des de fa molts anys tu tens aquesta inquietud, no?, aquest desig de formar una productora pròpia. La veritat que tenia moltes ganes. I el Cristian, que és l'autor de l'obra de teatre, que és un dels actors també que fa l'obra de teatre, doncs tenia ganes d'escriure una història, va escriure una història, però no va escriure una història amb uns personatges inventats, sinó pensant en gent coneguda, que no vol dir que ens assemblem, ni molt menys, però que els personatges teníem els nostres noms propis i tal, i ens coneixíem de l'escola de teatre, i bueno, i fa 2 anys ens vam reunir, ens va passar un previ, un text previ, i bueno, fascinant. I a partir d'aquí vam contactar amb l'Anna Serrablo, que era professora nostra de l'escola, per dirigir-nos, encantadíssima, i fins aquí. I per què et deien tots, és el pitjor any, és el pitjor moment, espera't? Sí, realment nosaltres patíem perquè és un moment bastant dolent pel teatre. Jo crec que l'excusa de la crisi, que crec que només és una excusa perquè estem fent unes ofertes increïbles a 5 euros l'entrada, que és més barat que un cine, però m'imagino que també el fet d'obrir temporada, començar el setembre, després d'un estiu on la gent gasta... Costa una mica. Costa arrencar, costa saber què hi ha, s'estrenen moltíssimes coses i, bueno, no és un bon any. No ho dic per nosaltres, perquè estem molt contents, sinó per tot el teatre en general. Pels companys. Home, nosaltres sovint entrevistem gent que estrena obra a Barcelona i tots ens diuen el mateix. Que, malauradament, tot i que el públic català és un públic molt entès, perquè és un públic, a més, agraït, el costum d'anar al teatre està més arrelat a Madrid que no pas a Barcelona. A Madrid poden conviure alhora un munt d'obres. A Barcelona costa. Costa, tot i que el públic és un públic que agraeix, que hi entén i que ajuda l'actor. Sí. Però no sé què passa. Sí, jo crec que s'està perdent l'hàbit o no ho sé. Sí, però també s'agraeix que posin preus assequibles per totes les butxaques. I tant, sí, sí. Nosaltres, de fet, quan ens van oferir del SAT, vam dir, bueno, pensem una entrada que no sigui, hi